Una mona de Pasqua, un ou de xocolata, una dragona, què pot passar? Bé, com us podeu imaginar, això és un conte, oi, Joan? Un conte de dragones, de mones i també algunes persones. Que es diu un ou de xocolata amb sorpresa. És un conte amb valor, Joan. I més a més molt divertit, eh? Sí, és un conte que amb el valor de la imaginació, sobretot, que és un valor molt important. I és divertit, també. I uns dibuixos que ho són tot. M'agraden els dibuixos de la Roser. Aquest conte és el conte que heu d'escollir per aquesta festa de Sant Jordi. Aquest conte l'ha escrit el Joan, en Joan Ros Vilaseca. I és la Roser Roges i Simats. Molt bé, doncs si voleu saber què passa, haureu de llegir el conte. Jo us ho recomano.